aquí a la Casa Cots, al Parc de l'Agulla. Aquests camps d'aquí del regadiu només que cultivem el que són cereals, o sigui extensius, i altres conreus alternatius com poden ser colza o algun cop hem fet girassols, una proteaginosa, en plan, per exemple, en temes conreus extensius. Hi ha un tractorista de tot l'any, llavors jo també a les èpoques de més feina ho faig jo també. Contracta la temporada de sembrar puntualment, o sigui, com a feina de temporada, contractem algun xòfer. A partir d'aquest any, del febrer, març, el meu fill ja m'ajuda perquè ha acabat la carrera i de moment es queda a l'explotació. I a l'estiu, per la campanya de collita, sempre també lloguem persones per la temporada d'estiu. En regadiu hi ha unes 2 hectàrees i mitja, aproximadament, de terra conreable. Nosaltres cultivem directament a nosaltres pròpies unes 200 hectàrees de secà, i després fem, diguéssim, també tenim una empresa de serveis que sembrem també per finques d'altres propietaris i vam estar al voltant de les 450 hectàrees. La maquinària, la normal, diguéssim, el mateix que es fa servir per tots els conreus, tractors, cultivadors, xíssels, grades, fresadora, totes les eines que hi ha, diguéssim, a l'abast, i les sembradores. I per aplicar adobs a abonadora, per aplicar fitosanitaris, si és que s'han d'aplicar la màquina d'aplicació de fitosanitaris. Bé, en principi, maquinària, com que nosaltres també tenim, diguem-ne, explotació, diguéssim, cerealista d'extensiva, doncs tenim tota la maquinària que fa falta. Hi ha una toma d'aigua al·luvial, que està, doncs, allà on hem passat caminant, que és sota allà al canal mateix, que aquest tros d'aquí del canal està soterrat, diguéssim, està entubat, i hi ha les típiques recs d'al·luvial que van repartint els diferents camps i baixen per allà pel mig. Aquí hi ha un tros de rec que està tapat, que està des d'aquelles... Hi ha una mica de terra allà al mig de les canyers, fins a aquesta figuera d'aquí, baixa enterrat al canal. També, perquè aquí això és un desaigua del llac, també aquí abans hi havia l'Ullal, que també es pot regar per aquí també, o sigui, aquí podem regar per 2 bandes. Al ser un camp de regadiu i sol sempre el tenim net, aquí el gra que collim aquí sempre és per llavor del secà. O sigui, aquí sempre fem llavors noves, amb cereal, per poder tenir llavor pel secà, perquè sempre tens una producció de més qualitat, més assegurada. Per exemple, el que és cereal va molt fegar pinsos, el que és colza i girassols, que són oleaginoses, empreses que el comercialitzen cap a les extractores, depèn de cada cosa. 10 anys estem parlant per crisis i crisis, no? En aquests 10 anys, o sigui, si estem parlant de 10 anys enrere, que tot anava sobre rodes, tots anava menjat, doncs el regadiu, vull dir, hi treballava poca gent, les explotacions que no fan res més que això, treballen, i a més, això, o cins amb secà, o sigui, conreus extensius, o bé directament armots, no? Per què? Perquè la gent tenia... O sigui, tothom trobava, diguéssim, feina a altres llocs, hi havia molta activitat i, per tant, el regadiu es anava, diguéssim, en certa manera, baixant la intensitat del conreu. En aquests moments no és que hagi pujat molt, però sí que hi ha més gent que es dedica a cultivar, perquè molts ho fan com a diguéssim, d'hort propi, o sigui, d'autoconsum. Hi ha més gent, alguna gent que diuen, ostres, tu no sé què fer, doncs mira, me'n tornaré del que havien fet a casa meva per tradició, o bé n'han après de gent nova que han après a cultivar i alguna gent han après el regadiu. Aquest seria el canvi d'aquests 10 anys. Si anem més enrere, el que s'ha vist del regadiu, a part, una cosa també molt important, i a més en 10 anys aquí en tenim un exemple, és l'invasió del que és la zona urbana sobre el regadiu. O sigui, el regadiu de Manresa, històricament, ha anat
no patint, perquè és llei de vida, però sí que ha hagut d'absorbir tot el creixement de la ciutat. Jo disfrutava anar amb el meu avi al camp i passava hores, vull dir, no se'm feia. En canvi, jo tenia els meus germans que quan feia una mitja hora que estaven allà al camp ja deien que vull anar cap a casa. Jo m'hi passava hores, vull dir, allà disfrutava. Això, clar, vaig tenir la sort que m'han insistit molt que estudiés, vaig estudiar, vaig fer la carrera, però sempre el vaig estudiar, inclús recordo quan estudiava que sempre em deien hòstia, diu, clar, el tema o sigui, molta gent estudiava la meva carrera, però per ser funcionari, per treballar en una empresa per les provisions a l'autopistes, però no per fer de pagès, no? Vull dir, molt pocs, molts perquè a casa tenien finques i necessitaven administrar les finques. Jo sempre vaig estudiar la carrera pensant doncs, que jo sempre feia de pagès, no? I ara, doncs, quan el dia que tinc els caps molt cruzats perquè les coses no em surten, doncs em passaré 4 o 5 hores al vespre dalt del tractor per escampar les cabòries, vull dir, però és una feina que sempre l'he feta, m'ha agradat, vull dir, no sé si el meu fill continuarà, suposo, espero que sí, però vull dir que ve una tradició, el meu avi ho era, el meu pare ho era, jo també ho soc, el meu besavi també ho era el masover, era el Salvador de l'Oller que deien, d'Oller del Mas, era el masover d'allà, vull dir, hem sigut sempre gent del camp i del territori.